Malgrat de Mar s'ha llevat ben emblanquinat el dia després de les vacances de Nadal. Alguns indrets del municipi presentaven una imatge de postal. Al Parc del Castell, per exemple, grans i petits han pogut fer i jugar amb les típiques boles de neu, algunes d'un gruix considerable. Des de la talaia del parc es podia gaudir de l'aspecte de les teulades ben enfarinades com la del local social de la Barretina Vermella. Els més petits han tingut l'oportunitat de veure per primer cop la neu, ja que feia 4 anys que malgrat no hi nevava. Havies vist nevar alguna vegada? Només ahir. Només ahir, perquè ara quants anys tens? 6. Alguns veïns s'han sortit de casa desafiant el fred per gaudir de les vistes. Ahir vespre me varen trucar al meu net i em va dir que estava nevant, vaig sortir, vaig veure que nevava i cada moment sortíem a veure perquè és una cosa molt estranya, no?, que nevi aquí. 1 grau, les baixes temperatures que s'han mantingut durant tota la nit i que encara feien al voltant de les 11 del matí a Malgrat de Mar han permès que la neu quallés i es mantingués i ha deixat gruixos de fins a 1 centímetre. La neu també ha fet acte de presència a la selva litoral i al Maresme. La previsió del temps diu que les nevades van de baixada, però que encara pot nevar arran demà.